empresa de mines. Tenies el moment del teu cant a València. La volies cantar sense solemnitat, sense meditar, sense grecs ni llatins, sense picapedrers i sense obra de mort. La volies cantar d'una manera humil, amb castellà, ho diria. Veies el cant, creixia. Lentament el miraves créixer com un crepuscle. Arribava la nit, no escrivies el cant. Més avant, altre dia, pot ser quan vaig a mort, pot ser en el moment de la resurrecció de la carn, tot pot ser. Més avant, si de cas. I el tema de València tornava i generava entre les teves coses, entre les teves síl·labes, aquells moments d'amor i aquells moments de pena. Tota la teva vida, si no tota la vida, allò que tu saps de fonamental en ella, anava per València, pels carrers de València. Modestament, diries el nom d'algun carrer. Pelaia, Gili Morte, amb quina intensitat. Els dius, els anomenes, els escrius. Un poc més i ja tindries tota València. Per a tu, València és molt poc més, tan íntima i calenta, tan crescuda i dolguda i estimada també. Els carrers que trobava una lenta parella, els llargs itineraris d'aquests dies sense un cèntim a la butxaca, algun antic cafè, aquella lleteria de Sant Vicent de fora. La casa que estrenava o estrenava la vida definitivament, l'alegre veïnat. El metge que buscava una nit a deshora, la farmàcia de guàrdia, València, València. El naixement d'un fill, el qual ple de sang. Aquell sol matiner, les torres de serrans amb aquell gran color inicial de gerans. Veus des del menjador, per la finestra oberta, venim aquest ací, enllà veus la coralla, escoltes des del llit les sirenes del port. De bon matí, arribaves els grans carros de l'horta, els xiquets van a l'escola, s'escolta la campana veïna de l'església. El treball, el tenaç amor a les paraules que ara escrius i has dit sempre, des que et vam parir un dia a Montsassó. Com ma mare és la llet, vares mamar l'idioma. Dit siga castament amb perdó de la raó. Ah, València, València, podria dir ben bé, ah, tu, València meua, perquè evoque la meua València, o evoque la València de tots els vius i els morts, de tots els valencians. Deixa-ho anar, no et posa solemne, deixa l'èmfasi. L'èmfasi ens ha perdut freqüentment els indígenes. Més avant, desvitaràs el teu cap.